I com cada dilluns arriba el temps per a parlar dels nostres majors. Espai patrocinat per la Regidoria d'Envelliment Actiu, Ajuntament de València. És que les activitats dedicades als nostres majors no paren, i avui mateixa i durant tota la setmana tenim en marxa a Benetússer la setmana dedicada a les persones majors, on hi ha un ventall de coses a fer, a compartir, molt de comboi, molta activitat pensant en l'envelliment actiu. Dolors Tarín és regidora de Benetússer, ens conta com està anant això. Hola Dolors, què tal? Com anem? Molt bé, bona vesprada. Pues, comencem avui, com tu has dit. La setmana dels majors, conta'ns. Pues comença avui, com tu estaves dient, i acabarà el dissabte. És una setmana de festa on els majors demostrem, perquè jo també estic incluïda ja en el camp, les activitats que han fet una demostració de gimnàsia, de ioga, també he ficat uns tallers de gent que fa pintura, que fa manualitats, i a més coses lúdiques com una excursió en sopar a l'Albufera durant 2 dies. He vist que durant aquests dies heu tingut les inscripcions, no?, en marxa, Dolors, sí, per a, bueno, totes les, la quantitat d'activitats que teniu en marxa. I he vist que teniu una... Bueno, hi ha moltíssimes coses, no? Però hi ha un comboi també d'encontre, és a dir, que esta setmana de les persones majors també vol ser un punt d'encontre dels nostres majors, hi ha un sopar popular, no descuidar també la part de la sociabilitat, no?, que tan important és. És realment una setmana de festa, on tots s'anem a trobar, pues, en el sopar que tu dius, que és un sopar que normalment acudim unes 400 o 500 persones. Després també se trobem en l'activitat que fem de demostració de totes les activitats i també en un concert que fa la coral, que està tot l'any també assajant. I com a una cosa molt lúdica i novedosa, tenim un dia de taller de biodanza, que és un taller especial que anem li hem donat l'alegria de vivir, i no sé si en un futur se convertirà en un taller més durant tot l'any. Bueno, pues seria molt bonic, és de veres que la biodanza també està molt en voga, esteu posant, perquè ja he vist també que en els tallers que feu per a majors, habitualment durant l'any, tenim des de disciplines més clàssiques com el ball, que li encanta als nostres majors, la gimnàstica també, que és molt important, però per exemple també hi ha ioga o tai chi, hem vist que també hi ha pilates, és a dir, que combineu, diguem, les activitats més clàssiques en altres, bueno en altres camps, com és esta de la biodança, no? Exacte, i a més també durant tot l'any i també aquestes setmanes es baix, que és una activitat molt dinàmica i que te dona que el cos traga tota l'energia que tens i t'oblides de tots els problemes. Com d'important és, no?, en este envelliment actiu, que tant de... Bueno, tant en boga està, Dolors, i que la veritat és que està obtenint uns resultats magnífics. Com d'important és que les persones majors se troben acompanyades, que tenen activitats, que se troben saludables, que hi hagi aquesta sociabilitat, evitar la soledat no desitjada, que és un problema per als nostres majors allà on s'estiga. I des de la regidoria, Dolors, com col·laboreu en els nostres majors, en les associacions, com organitzeu les activitats? Les activitats s'organitzen des del mateix ajuntament, des de la regidoria de majors, que ho porta una companya que per treball no pot estar així, que és Aroa, i estic jo en el seu nom, per donar la notícia. Però el més important d'aquests tallers és el que s'ha realitzat durant el curs. On les persones majors tenim ara accés a coses que abans no podíem, per horaris, per cultura, per ocupacions, i és molt important que la gent major estigui atesa, perquè des de la formació física fins a la formació mental. Tenim també un taller de memòria,
la formació de cant. La formació de cant també és bona, perquè en la respiració que tenen que fer, jo és que no vaig a cantar, per això dic que tenen que fer, en aquesta respiració també els pulmons sempre tenen altre exercici que no és el normal, no? I la veritat que és un plaer donar-li a la gent que puc a gaudir de totes aquestes coses i, a més, d'un modo molt assequible perquè està pràcticament subvencionat per l'Ajuntament durant tot l'any. Sempre diguem, Dolors, que des de les diferents administracions públiques i vosaltres que esteu en els ajuntaments, que esteu a peu de poble, no? que és l'euro millor invertit, perquè en realitat pensar que els nostres majors són un gasto, per favor, tota la vida treballant, que no puguen tindre aquestes activitats i el que tu has dit, i fer ajudar-los, acompanyar-los, que siguin feliços, que compartisquen. A mi em pareix que és de les millors coses que se pot fer des dels ajuntaments, des de l'administració local, no? Tu saps el comboi que a vegades n'hi ha de dir, m'ha apuntat a dos tallers, tinc que anar així, bueno, doncs ja aniré a comprar demà, o ja demà aniré a planxar. Primer els tallers, la conversa, després la unió que n'hi ha per fer-se un cafenet, l'excusa, i la veritat és que és el compartir el dia a dia molta gent que sí, que en l'actualitat està soles, pues perquè està viuda o viuda, o està divorciada o divorciada, o els fills estan junts, i no tenen manera de relacionar-se. És algo en què l'administració local està, per lo menos en Benetússer, preocupada i intenta que tinguen un espai i un comboi en anar, per exemple, el dissabte i el diumenge també, a ballar com a locos. Li dona igual que tinguen o no tinguen parella? Ballar, és alegria. I com molts dels nostres majors, a última hora, Dolors, em malenteixen també de tristor, de soledat, pobrets, i dius, xe, per favor, però va. I aquestes activitats són molt importants perquè es donen una il·lusió, és el que tu dius, eixir de casa, i ara tinc que anar així, i ara he quedat, i mira, la compra, bé, ja compraré demà, de moment tinc que anar a la nevera, però és important anar i participar. I després també hi ha una altra cosa, Dolors, que també estic veient que les ciutats, poquet a poquet, en aquesta idea que estem fent les ciutats més amables per a les persones, que caminem i que passegem, i els nostres majors passegen i caminen molt, fer les ciutats també més amables per als nostres majors, que tampoc costa tant, no? No, tampoc costa tant. Simplement és, des de les diferents regidories que té un ajuntament, és donar-li el suport a les diferents grups que n'hi ha, no?, d'edat en un municipi. Tots tenen el mateix dret a poder gaudir de coses que els faci feliços. Sobretot la gent té que ser feliç. I la gent té que ser valenta i saber que en 80, que és el que passa en el nostre poble, i en 85 anys estan anant a ioga, estan anant a gimnàsia de manteniment, estan anant a la coral. I avui s'inaugura i espero que vagin tots i que s'atrevisquen, els que encara no han eixit de casa, a que vagin a un taller. De fet, varen fer una setmana de portes obertes perquè la gent provara les seues condicions físiques, sobretot, en què podia fer. És una manera també de dir, obri la porta, tanca-la i vés-te'n a disfrutar. I també per a cuidar-se, perquè molts d'aquests tallers també, el professor major se'ls diu, a veure, que està molt bé, però igual si vostè, aquesta alimentació li aniria a vostè molt bé, i aquesta gimnàsia que vostè fa està bé, però mire, caminar està bé, però ha de fer vostè una miqueta més també d'exercici de força, perquè l'esquena tindrà millor qualitat de vida, evitar o retardar tot el més possible la dependència, i tu ho has mencionat diverses vegades en la xerrada, i me pareix molt important, Dolors, que la gent siga feliç, que en la mesura en què des de l'administració pugueu tirar una mà, realment és molt important fer ciutats i espais amables per als nostres majors. Com vos ho agraïm? Estem ja en la 19a edició, l'any que ve ja complís 20 anys, esta setmana de les persones majors, i des del 12 fins al 17, des d'avui fins al divendres, un munt d'activitats, així que la gent s'anima i que participi. Moltes gràcies per recordar-se de Benetússer. Plaer, clar, home, això és un gran municipi, Benetússer, eh? A més, m'encanta el lema que teniu, Dolors, de viu Benetússer, perquè d'això va això, de viure. Gràcies, Dolors, un plaer. Beset, gràcies. Molt bé. Gràcies. Bueno, fem una pauseta. Tornarem demà per la vesprada, però abans ens quedem la informació de l'horatge, del pronòstic del temps. A veure què ens conta Penelope Maestro. Fins demà.